Els soldats venen de França i no saben el camí. Allà dalt de la muntanya els hi girarem així. Els soldats venen de França i no saben el camí. Allà dalt de la muntanya ens hi girarem així. Entitats i ciutadans tots de Sant Cugat, el poble o ciutat que no sap aprofitar de les seves pròpies experiències no avança. Sota el lema per Sant Cugat, associa't, participa i decideix, tinc l'honor i la satisfacció de, basat en diverses experiències dels darrers anys fins ara, oferir-vos una proposta que permetrà a tots vosaltres associar-se, participar i decidir sense perdre la identitat de la vostra entitat ni l'ocupació que us comporten. Experiències en què es basa l'oferta. L'Ajuntament fa uns 2 anys va posar en marxa, a prop de la masia de Can Revella, uns horts ecològics que, adjudicats per sorteig entre ciutadans jubilats i entitats, amb una llicència d'ocupació i lloguer per a 4 anys, han posat en evidència les següents coses. Que les persones i entitats que s'hi van inscriure, ni que no tinguessin cap coneixement ni experiència d'horticultura, han assolit amb la pràctica els mateixos resultats que els que en tenien. Que un hort posat en una zona jardinada té la virtut d'absorbir 25 vegades més de CO2 que no pas la gespa que l'ocupava. Que la presència en l'adjudicació d'entitats o grups de persones més amplis que d'una sola persona permeten més assegurar el seu cultiu, un més ampli repartiment dels fruits ecològics que se n'obtenen de cada parcel·la. Que la constitució d'una associació d'hortelans amb els seus estatuts, com s'ha fet a Can Revella, garantitza el seu correcte funcionament i continuïtat. Que la durada del contracte d'ocupació i corresponent lloguer no hauria de ser exclusivament per 4 anys, sinó renovable cada 4 anys. Que l'Ajuntament, que ha signat un conveni de col·laboració entre tots els SEIP, IES i Escoles Bressol, per en la zona de Torrenegre centrar els projectes d'educació per a la sostenibilitat dels centres escolars i amb els horts escolars i l'agroecologia, creiem que està fent un gran bé en l'educació d'aquests valors en els petits i adolescents. Però en conseqüència creiem que aquests tenen el dret i nosaltres els grans l'obligació de demostrar-los que en aquests valors hi creiem i que ho practiquem. Per tot això demano a l'Ajuntament que obri un període il·limitat de sol·licitud d'hort ecològic i gradualment posi en cultivable espais dintre de les zones actualment ajardinades amb la mateixa estructura dels actuals de Can Revella. A les entitats i ciutadans que us associeu amb altres com a horticultors i participeu i decidiu. Sant Cugat, 34 Festa de la Tardor. Primera, cal que amb la participació de tots, prestigiem la política. Penso que és el millor que es pot fer perquè la política, si és participada, no caigui en mans d'aquells que l'entenen com un lucre privat. Però no oblidem, però, que la participació política ha de ser sempre reivindicativa, com ho ha estat la Festa de Tardor en aquests 35 anys d'existència. Avui hi ha tants o més elements de reivindicació que els que hi havia fa 35 anys. Segona proposta,
fem des de Sant Cugat nostres totes les grans qüestions del planeta. La qüestió de la fam, la qüestió de la guerra, la qüestió de les pandèmies i malalties, malalties de debò, no les grips, malalties de debò. Fem nostra l'extrema pobresa que afecta avui en dia a 2.700 milions de ciutadans en el planeta. Fem nostra la problemàtica de l'escalfament global. Siguem, des d'una societat benestant, conscients que som ciutadans de Sant Cugat, ciutadans de Catalunya i ciutadans del món. Tercera proposta. Siguem, ara més que mai, tots santcugatencs. Tots santcugatencs significa ser santcugatencs, aquells que ho són de tota la vida. Significa ser-ho aquells que han anat arribant de mica en mica. Significa ser-ho els professionals que han trobat en aquesta ciutat un magnífic punt de partida pel seu treball. I significa, sobretot, ser una ciutat dels nouvinguts, d'aquells que ens representen una riquesa excepcional i que ens han demostrat que altres vestits, que altres cuines, que altres ritmes, que altres creacions literàries són també possibles. Siguem tots santcugatencs. Quarta proposta. Hem de ser perfectament conscients de que ens trobem en un moment de crisi. I en aquests moments de crisi, la solidaritat s'ha de fer extensiva a tothom. Preguntem-ho, si no, als companys de Càritas, als companys dels bancs dels aliments, quina és la situació real. Això ens ha de moure. Ens ha de moure, potser, a reduir el nostre horari de treball, per cedir hores de treball amb altres, potser a promoure que aquesta plaça Octavià sigui de tant en tant doncs, una plaça de mercat d'intercanvi, potser, per què no, a cedir alguns habitatges que hi ha buits per aquells que, en aquests moments que comencen de fred, els necessiten, etc, etc. La solidaritat en moments de crisi és imprescindible. Però, tanmateix, i com a cinquè punt, no oblidem que el que comencem és una festa. I, per tant, hem d'anar de festa. Hem de sortir del cau. Hem d'abandonar, ni que sigui per un moment, aquella petita cosa que tenim a casa, aquell ordinador personal, aquella oferta de vídeo o de televisió, aquell repetidor musical que tant ens agrada, aquell sofà que és tan còmode, i fins i tot aquella jardineria, que deia l'Àngel Casas, que s'ha de practicar, però que en alguns moments ens ha de permetre també el compromís col·lectiu de tots. Oblidem-nos de moltes coses. Oblidem-nos de l'especulació, oblidem-nos de l'excessiu consum, oblidem-nos del caos circulatori i reunim-nos tots, apleguem-nos, encara que sigui sota la fresca, per celebrar una festa. Sempre les millors festes són aquelles que se celebren col·lectivament. I com he dit recentment en un escrit, encara que tots ens agrada la primavera, segurament voldríem que tot l'any fos tardor. Moltes gràcies. Es fa de nit ja als carrers de Sant Cugat, en aquesta primera jornada de festa de tardor, i en fer-se fosc és moment ara de foc, de música i de percussió a càrrec dels Diables de Sant Cugat i del grup de percussió Kata Kilinga. Després d'això també podrem veure el concert del grup de Zimbabwe Mokomba, que serà l'últim concert a Sant Cugat després de ser convidats per les Joventuts Musicals. Nosaltres acomiadarem aquí aquest primer programa especial de la 34a edició de la Festa de Tardor, però n'hi haurà molt més. No s'ho perdin. Els deixem ara, però, amb els Diables i el grup de percussió Kata Kilinga. Thank you very much, ladies and gentlemen. Yes, I am.
Thank you. We are Macomba from Zimbabwe.